I molt pendents de l'evolució de la pandèmia també estan a les zones turístiques que fan feina gairebé exclusivament amb els mercats britànic i alemany. És el cas de Cala d'Or, a Mallorca. Allà hi ha Elena Fernández. Elena, bon dia, conta'ns. Quin ambient trobam allà després de les restriccions imposades primer pel Regne Unit i ara també per Alemanya? Doncs trobam un ambient de preocupació, incertesa i pessimisme. Bon dia. I és que aquí la situació, tant a Cala d'Or com a Puerto Petro, és complicada perquè la majoria dels negocis viuen tant del mercat britànic com del mercat alemany. Ara mateix hi ha molts hotels que es plantegen tancar les seves portes a partir de diumenge i això afectaria a molt de negocis, com per exemple restaurants, botigues de souvenirs o empreses de lloguer d'embarcacions. Aquí, al port de Cala d'Or on ens trobam, veiem moviment, poc, però n'hi ha, i alguns empresaris amb els que hem pogut xerrar ens comentaven que de moment han pogut salvar més o manco la temporada. On sí que no hem vist gairebé ningú és el centre de la localitat. Allà hem trobat terrasses buides, negocis tancats, i els que estan oberts estan a l'espera de veure què passarà la pròxima setmana. Preocupació al sector hoteler de Cala d'Or. Les restriccions per venir a les Balears afecten els seus dos principals mercats emissor, l'alemany i el britànic, junts conformen el 75% del turisme que arriba a la zona. Després d'un primer cop fa unes setmanes amb l'anunci del govern britànic, ara veuen molt difícil el que queda de temporada amb les cancel·lacions dels turoperadors que fan feina amb clients alemanys. I d'aquests que estan oberts, aquesta setmana se'n tanquinaran 3 o 4. Els altres que seguim oberts, pues lo que faran serà esperar mem a final de mes que passen, som més de setembre. Però vaja, les perspectives són dolentes. El mateix passa amb la restauració. Els treballadors dels restaurants que han pogut obrir asseguren haver-ho fet amb complicacions i ara viuen amb incertesa les setmanes que venen. Complicada porque vamos a tener una temporada supercorta. Cala d'Or vive del turismo y cada vez nos están cerrando más puertas. Igual ahora hay que después no hay, que pero está todo incierto, incierto todo. Ojalá podamos continuar. També incert és el futur del lloguer d'embarcacions a la zona, tot i que asseguren haver tingut una temporada millor de l'esperada. Hem acabat durant un període curt de temps amb quasi tota la flota. Hem vengut en tot i hem estat fent feineta. Les perspectives d'aquí per endavant, una mica d'incertesa. Ara Cala d'Or està a l'espera de veure quan i com acabarà la temporada per poder fer-ne balanç.